abans del temps, abans de la llum, només existia el silenci, un immens núvol de pols i de gas, esperant el primer batec. Lentament tot va començar a girar, sense presses, sense camins, només la gravetat invisible acaronant cada petit gra de pols, fins que al cor del núvol va néixer el sol. Al seu voltant, nus mons buscaven el seu lloc. Ningú sabia quin seria el seu destí. Va començar la dansa dels planetes, un pas, una volta, una llum, un nou matí, girant al voltant del sol, com si el temps aprengués a respirar. Però no tot era calma, els mons xocaven, es trencaven, brenacien el foc, omplia el cel durant milions d'anys. El desordre va escriure la seva història. Pedra, gel, foc, silenci, una vegada, una altra i una altra, fins que tot va començar a canviar. Llavors la gravetat va parlar sense paraules, les òrbites van començar a escoltar-se, algunes van trobar la ressonància, altres l'equilibri, i el caos es va cansar de lluitar. Ara cada planeta coneix el seu camí. Mercuri, Venus, la Terra, Mar, els grans gegants veien des de la llunyania, i tots, sense tocar-se, ballen la mateixa dansa, la dansa que la gravetat va escriure. Infinita paciència. Quan aquesta nit miris el cel, potser no sentiràs cap música, però hi és en cada òrbita, en cada planeta, en cada estrella. Fa 4.600 milions d'anys que el sistema solar continua ballant, i nosaltres només tenim el privilegi d'escoltar. El seu silenci.